Els ous estrellats són un top de la cuina popular, bàsicament perquè representen la senzillesa, la més absoluta senzillesa, però alhora la màxima excel·lència gastronòmica. Era un plat molt, molt icònic a la gastronomia domèstica i el tinc molt relacionat, molt associat a aquells menjars que em feia ma mare. No? Uns ous de molta qualitat, el rovell sobretot líquid calent, un bon pernil, el meu secret, sempre amb una miqueta d'aquest greix blanquet que ens doni cremositat i ens doni profunditat al plat. Per senzillesa, per popularitat, per polivalència, és una elaboració imbatible. Per tant, voteu els ous estrellats com a plat preferit dels catalans.